El Museu de la Pilota es va inaugurar l'any 2003, però 3-4 anys abans ja començarem a treballar en els continguts. L'Ajuntament d'aquell temps, una decisió política, van proposar a les institucions i això era un saló de bodes, allà està el trinquet així al costat, el bar a l'altre, i es va proposar i entre la Diputació i la Generalitat i una part de l'Ajuntament el compraren tot i feren el museu. Al museu pots trobar tot el que fa referència al món de la pilota valenciana, ja siguin modalitats, pistes, pilotes, proteccions. De fet, ara mateix tenim una exposició que parla sobre les proteccions, les mans, o sigui, les proteccions bàsiques, que són els didals per a jugar a raspall o els guants, encara que no s'utilitzen molt, i tot el que necessiten per a enrotllar-se les mans, que se diu, tessamolles, esparadrap, planxes metàl·liques, cartes, tot allò que fa referència a les mans, completat, diguem, en els processos d'elaboració d'aixos materials, principalment els didals i els guants, que són les proteccions més importants. De fet, està completat amb un catàleg sobre fotografies de les mans de pràcticament quasi tots els jugadors que n'hi ha, i les visites se fan guiades precisament per explicar-ho de forma més didàctica, més comprensible. Acabem d'inaugurar fa 3 mesos apenas i degut a la pandèmia ja sabem que tot està n'hi ha menys visites, però sí que és cert que han començat ja a vindre els col·legis, que són els principals visitants del nostre museu. De fet, ara a febrer ja hem tingut alguna cosa, però a partir de març és quan més tenim. Després sí que és cert que n'hi ha menys, però n'hi ha alguna cosa de turisme, de molt relacionat amb la pilota, alguna escola, algun club, i així més solt hi ha gent, però sempre és gent interessada en la pilota, principalment. No vull dir que siga raro que vinga gent d'altre que no tinga res a veure amb la pilota, que sí que en venen, de fet, però és més sempre gent relacionada amb la pilota. En el món de la pilota sabem qui va ser Paco Cabanes el genovès, el referent més important en el món de la pilota, i el que se va fer ara fa 5 anys, o 5 edicions, és establir-lo com a premi al millor esportista local, no precisament de pilota. Avui s'ha donat a 2 ciclistes, a Salvador Sánchez i a Anna Sánchez, pare i filla, s'ha donat al club de bàsquet, i després sí que és cert, s'ha donat a 2 pilotaris, a León i ara a Tonet, per reconèixer la temporada, tota la temporada que han fet. Genovès, a nivell de país, diguem, el Genovès és el poble més important en el món de la pilota valenciana, és el poble que més jugadors ha donat, és el poble que més títols ha guanyat a nivell professional, a nivell aficionat també té una tradició contrastada, a nivell escolar, o sigui, a nivell d'escola de pilota és la primera escola de tot el País Valencià, l'any 80, que no ha deixat de funcionar mai, i sí que és cert que n'hi ha altres pobles a la costera també molt importants, diguem, La Llosa, pel seu trinquet, diguem, Moixent, també té trinquet però més per la seva escola, diguem, Barxeta, que té actualment jugadors com Molto o com Pablo, diguem, Llaunau, que també té trinquet, diguem, Canals, que també té trinquet i una certa tradició important, i no vull dir que els altres pobles no en tinguin, que és que la Granja, amb Antonio de la Granja en el seu dia, vull dir, tots els pobles de tot el país en el seu poble tenen el seu carrer on se juga i tenen el seu club i tenen la seva escola. El que passa és que n'hi ha pobles que ja, com passa en tot, que s'han anat un poc abandonant o deixant o perdent. La pilota és un esport minoritari, això no n'hi ha dubte, i com a tal està en perill, podem dir, però sí que és cert que d'uns anys cap ací, sobretot a nivell escolar, d'escoles de pilota, ha reviscolat moltíssim. N'hi ha moltes més competicions que n'hi havia abans, evidentment, i n'hi ha molts xiquets jugant. Després n'hi ha programes, per exemple, de la Conselleria de Pilota a l'Escola, que el que fa és acostar-lo als col·legis de tot el territori i intentar que almenys el coneguen. I després sí que és cert que a nivell professional, però això sempre ha passat, n'hi ha una manca de jugadors perquè n'hi ha els que n'hi ha, són pocs, sabem que són
20 i pocs en cada modalitat a nivell professional i no n'hi ha més, però bueno, sempre s'ha mantingut així. Depèn a qui li preguntes, n'hi ha qui te dirà que això se mor i n'hi ha qui te dirà que això reviscola. Jo soc del pensar positiu, vull dir que anem a més.